Això és un fragment del vídeo Llenguatge no sexista. La meva opinió completa sobre aquest tema la trobareu allí. Teniu l'enllaç a la caixeta de descripció. Any 2005. Es publica l'opuscle Marcar les diferències, la representació de dones i homes a la llengua. Segons em consta, és el primer text oficial fet en català en què es parla del sexisme de la llengua. Primer problema, aquest opuscle el fan fonamentalment polítics. Els polítics en principi s'han de dedicar a la política, no s'han de dedicar a la llengua. A la llengua s'hi han de dedicar els lingüistes, igual que els metges s'han de dedicar a la medicina i els mecànics s'han de dedicar a la mecànica. Perquè si els metges es dediquen a la mecànica i els mecànics es dediquen a la medicina, malament rai. Per què dic això? Perquè les indicacions que es donen en aquest opuscle i en el fotimer de manuals de llenguatge no sexista que se n'han derivat, segurament no les hauria escrit un lingüista sol. Es nota que hi ha cullerada de persones que no són especialistes en llengua. I m'explicaré. Una de les primeres coses que es toquen són les formes dobles àlies desdoblaments. Aquesta cosa de dir els xics i les xiques, els i les arquitectes, els gossos i les gosses, etc, etc, etc. Primer de tot, si volem la igualtat entre els homes i les dones, potser no cal marcar constantment que som col·lectius diferents. Perquè dient els xics i les xiques estàs deixant ben clar que per una banda hi ha els xics i per l'altra hi ha les xiques. O sigui, desdoblant es perpetua el binarisme. També és qüestionable que gairebé sempre que desdoblem posem el masculí primer. Primer diem els xics i després les xiques. Abans que se'm llanceu a la jugular, xic i xica són paraules catalanes i normatives. Surten al DIEC. A més, els desdoblaments marginen el col·lectiu no binari. O sigui, més que inclusius són exclusius. Però no només són exclusius per això. Quan es comença un text desdoblant, típic correu, benvolguts i benvolgudes. Gairebé sempre tard o d'hora en el text es deixa de desdoblar. Perquè els desdoblaments fan que un text sigui carregós, feixuc, infumable. Els homes treballadors i les dones treballadores saben que els companys i les companyes dels seus fills i les seves filles és que literalment no s'aguanta això. Posem un exemple hipotètic. Podria agafar-ne de ben reals, però no vull ferir sensibilitats. Un professor de la uni envia un correu. El correu diu així: benvolguts i benvolgudes. Ja us he penjat les notes de l'examen final de l'assignatura. Els interessats a revisar-lo podeu acudir al meu despatx el dia 15 de juny. Els que hagueu suspès, recordeu que l'examen de recuperació és el 2 de juliol. Atents, Comença amb un benvolguts i benvolgudes, suposadament molt inclusiu, però de seguida diu els interessats, i no els interessats i les interessades. I més avall diu els que hagueu, i no els i les que hagueu. Si comences desdoblant i segueixes sense desdoblar, què hem d'interpretar? Que en cert punt has decidit només adreçar-te als xics? Perquè si saludes dient benvolguts i benvolgudes, dones a entendre que cada vegada que vulguis referir-te a la totalitat de xics i xiques, desdoblaràs. Per tant, també hem d'interpretar que quan dius els interessats a revisar-lo, no ofereixes a les xiques l'opció d'anar a revisar l'examen? I el pitjor de tot és que de casos així n'hi ha cada 2 per 3 i ningú s'alarma. Sense anar gaire lluny, mireu l'article 68 de l'Estatut d'Autonomia. El govern es compon del president o presidenta de la Generalitat, el conseller primer o consellera primera, si escau, i els consellers. És que és fort, però si algú vol defensar que les dones no poden ser conselleres, ho pot fer amb la llei a la mà. I per si encara no ha quedat clar que els desdoblaments mal gestionats són extremadament perillosos, us poso una altra frase. Els projectes poden ser liderats per investigadors o investigadores consolidades. Aquí es dedueix que als investigadors no se'ls exigeix ser consolidats, perquè tenim els investigadors per una banda i les investigadores consolidades per l'altra. Vaja, que això de desdoblar sembla que acaba sent més masclista que feminista, segons com. Tornem a les indicacions de l'opuscle aquest de l'any 2005. Una altra opció que presenten és la de fer servir les barres. Benvolguts / des. Mireu, confesso que les barres em posen encara de més mal humor que els desdoblaments. Vull dir, prefereixo un benvolguts i benvolgudes que un benvolguts / des o un benvolgut / de. És que posant aquesta barra sembla que les dones siguem una mena de segregació dels homes. O sigui, trobo que no hi ha millor manera de perpetuar el mite cristià segons el qual Déu va fer la dona a partir de la costella d'Adam. Si és que, mireu, la barra i tot sembla la costella. De la barra, de la costella, en surt la dona. On anem a parar? De fet, en molts manuals d'estil relativament actuals han dit: ei, avortem missió, això de les barres no funciona. Perquè és que queda horrible.